el repte, rehabilitar de forma sostenible tots els edificis que conformen una illa de l'Eixample. La fórmula, un concurs d'idees on els professionals proposin solucions per millorar les comunitats de veïns. Si es rehabilita seguint uns criteris d'eficiència energètica, es calcula que es podria estalviar entre un 50 i un 70% del consum i les emissions que genera. Vol dir moltes coses, realment. No només vol dir un tema d'estalvi energètic, que sí, òbviament, és la primera, diguem-ne, avantatge, però també significa confort. Perquè moltes vegades el no tenir que posar l'aire condicionat a tope, això és estar a gust a casa teva, no? S'han seleccionat 14 projectes, cadascun amb les seves característiques particulars. Aquest, per exemple, incorpora una pèrgola solar per generar energia elèctrica que donaria servei a tota l'illa. Altres propostes són cobertes enjardinades o crear espais comunitaris a les terrasses, com per exemple un gimnàs o un cinema a la fresca. No s'hi val si això és molt car. Ha de ser assequible a totes les butxaques i això és factible. Un cop vistes les propostes, ara el repte és posar d'acord les 22 comunitats de propietaris que conformen l'illa. D'una banda, apostar tots pel mateix projecte, ja que si van alhora, els costos de la rehabilitació sostenible es reduirien considerablement. És una qüestió de millorar els nostres edificis, fer-los més confortables i canviar, sobretot, ho han dit molt els tècnics, canviar els hàbits i a poc doncs, millorar. La idea del projecte Illa Eficient és que es pugui replicar a altres comunitats de propietaris del territori.